Hola, benvinguts a Mageli. Gràcies. Soc la Magda, us faré la visita, coneixerem una mica la vinya, primer de tot, i després passarem a la terrassa per fer un tast de productes de quilòmetre zero. Mageli és una finca de 15 hectàrees que va començar la família Pérez Cancell el 2014, quan van començar a conrear. Això és un somni familiar fet realitat. I el seu somni era tenir un lloc on poder fer el seu propi vi i tenir el seu propi jardí i la seva pròpia casa. Aquesta experiència consisteix en fer una volta per la vinya, mentre expliquem l'origen de Mageli, mentre expliquem per què treballem d'aquesta manera, quina és també la història d'aquest paisatge que ens envolta, i després acabem a la terrassa fent una degustació de productes de quilòmetre zero, de productors de la zona, maridat amb els nostres vins. Avui hem vingut a visitar aquestes increïbles vinyes de Mageli i la Magda ens ha fet un bon passeig per les vinyes, ens ha explicat les varietats de tots els raïms que tenen aquí. En acabat, doncs, ens han portat a fer el tast, un tast també amb embotits i formatges de proximitat, i hem anat tastant els diferents vins. I què? Una persona que vingui a casa nostra trobarà un vi fet amb molt d'amor per la natura, per la biodiversitat, per això som ecològics també, certificats, un paisatge idíl·lic i unes postes de sol que s'han de viure. Tenim formatges, alguns de llet crua, formatge d'ovella, de cabra, de vaca, uns embotits també, una selecció d'embotits típics de la zona, la coca del Montgrí amb tomàquet i oli d'oliva, i després l'estrella, que és les nostres trufes de xocolata, que estan fetes per un xocolater que les fa amb el nostre vi. La importància que té el tenir aquesta quantitat de vinyes i que el vi que es fa és completament ecològic, per mi és importantíssim. Per Mageli, fer país és oferir el millor de nosaltres, és un producte ecològic, és un paisatge idíl·lic, i per nosaltres fer país és això, oferir el millor de nosaltres.